Sí. Lo lamento, señor Ribó. Si no hay dinero, no hay chemtrails. La anterior alcaldesa pagaba puntualmente y disfrutaba de un sol veraniego todo el año. Me importa un bledo su conciencia ecosocial. Si no paga, no hay chemtrails. Y ya puede usted despedirse del turismo. Que le den, Carancho. Sí, tenim a Llorenç, veí de Godella i pilotaire famós així del poble, que és un consumidor així del mercat de venda directa de productes del camp, que has vingut avui dissabte a comprar així, no? Sí, abastir-nos. Destrocadero, verd, fos, roure fos, roure verd... Espanya directo. Una varietat de lletugues, Però la Romana no és un poble d'Alacant? Segur que sí. No teniu xufa, això com és? Que sou d'Alborà i no veniu xufa. Que la chufa ya se ven a soles y entonces se la han duta tota la Rita Barberà. Explica'm un poquet això del projecte La Faneca i a banda de Cingodella on vos podem trobar. Bueno, pues la Faneca venim així els dissabtes i després en la tenda que tenim en Alboraya pues nos podeu trobar ahí tota la setmaneta, menys el diumenge, També veniu per internet, no? I tot això. Per internet també. Fem lletugues que són espectaculars, sin colesterol, ni triglicéridos, ni res. Això... Verd, que te quiero verde. La bàscula eixa va bé o la tens trucat? Això va espectacular, això va al gram. Bé, tu que portes ja molts anys dedicant a això, per què és millor comprar així que en Mercadona o en Pollos Planes? Ai no, que patrocina el programa, això borra-ho. Pues home, comprar així va millor que en Mercadona, és que no tinc paraules, m'estàs deixant atònic, I la targeta del mercat, igual que la de consum, per quan? Això quan t'apleguen les noves tecnologies, que ja te'l passaran per els ulls i ja cobrarem. Per fi m'haurem trobat una paleta que a banda de verdures ven altres coses. Pues en esta paleta se vende, bueno, lo podéis ir viendo un poco, ¿no? Cereales varios. Varios quiere decir que también intentamos traer cosas que no tengan gluten, porque sabemos que cada vez hay más gente celíaca que tiene problemas de intolerancia. Se vende legumbre, pasta... Yo he visto ahí que tenéis digestivos, ¿no? Casalla, herberet, ¿no? Sí, intentamos hacer mezclas ya preparadas con las indicaciones, ¿no? Pues digestivo, diurético, respiratorio, entonces la gente lo ve y... Marihuana encara no? Marihuana en otro horario. Ja parlarem en Ximo Puig, a veure si ho arreglem. Ahí tenim un poquet pues, tot el que n'hi ha de temporada ara. Pues així tenim, n'hi ha puerros, n'hi ha carabasses, n'hi ha sisams, bledes, cilantro, julivert, tot el que n'hi ha de temporada. No sabem el que plantar, pues fiquem un poquet de cada. Que vens una cosa que es diu cale i no mos has pagat els drets. Plantarem barraques, si no se'n venien, entonces hem dit, va, pues anem a ficar cales. La cal és una varietat de col, de col una berza. Explicau que la gent no té ni puta idea. I s'ha ficat ara molt de moda perquè és un superaliment, té moltes propietats i res, ho pots menjar cru, ho pots menjar a les llentilles, en l'arrosset, per fer caldo, per fer sopa. Ja, tu, això que no saps què ficar, fiques cale i tot arreglat. Per què és millor comprar així, per exemple, que en Mercadona o en Consum, que és cooperativa? No n'hi ha color, tio, o sea... No, el color està molt bé. No puedes comparar pues, así un tracte personal en la gent, en els llauradors, en les llauradores, tens proximitat, tens ahí una atenció ahí directa, tens productes de temporada, frescos, acaba de collir. Per l'altra banda, vindràs els dissabtes a Godella, on vos podem trobar? Veniu per internet, per Tinder? Mos trobeu en el bar Hermosant o mos trobeu també en missa, tio. Parada de metro i de tren en Alcàsser, per quan? Nosaltres directament anem a l'AVE i ja el pròxim va ser un aeroport. Però s'ha de pujar en marxa, no? En marxa. Básicamente, los productos de Bioturia son conserves y mermelades de figa palera, de poma, de sidera, de taronja, de mandarina, de tot. Tenim de tot. Ara estan fent tot en Ecomaclet, el nostre company està allà en Ecomaclet. El mercat de la competencia. Exactament. Así en Agrofeber del sábado noche. Agrofeber és un projecte
¿vale? De agricultura ecològica. Se cultiva tot així en Godella, és tot de la terra, és quilòmetre zero, només de temporada. Ara comença l'abundància en les poques pluges que tenim així, però bueno, sobretot la carxofa, l'albergina, que ja està acabant però se ven molt, i bueno, les cols, ara comença la floricol, la col rutlla, la col llissa, els porros també, les bledes i els plàtanos, no. Ai, m'has pillat. Mira, no, els plàtanos no. ¿Son de Camerún o de on? No, són de Canàries. Són de Canàries, de veres? Sí, de Canàries i ecològics, que no utilitzem ni pesticides ni cap producte que no siga apte pel consum humano, encara que l'utilitzen uns altres, i perquè són molt majos, així en el mercat, tots. Som molt bones persones, dónde fe. Tenemos postres hechos con leches vegetales, luego nos pasamos al salado, que tenemos patés, tenemos uno de pimiento asado y almendra molida, luego tenemos salsas como el pesto, la salsa romesco, y luego también aquí tenemos aceites de semillas. Aparte de esto, elaboramos leches vegetales en envases de cristal. Bueno, bàsicament faig pa de farines ecològiques que estan fetes en molí de pedra, entonces mantenen totes les propietats del gra, no se li lleva res en la moluda. Està fet en pla artesanal, en massa mare, i... Molt bé. Estem en la meva pareta favorita, després de la marihuana, estem així en les formatges. Caprilac. Molt bé, explica'm un poc què formatges i coses estàs per així. Pues nosotros, productos estrella. Principalmente los productos estrella te voy a decir que son los quesos de cabra, porque lo que nosotros tenemos son cabras, tenemos algún queso también de oveja y de vaca, pero compramos la leche compañero. No utilizamos ni ceras, ni parafinas, ni productos químicos, son ecológicos y artesanos. Y ese sería el más suave que tenemos, 20 días de curación, ese además hace 4 años nos ganó el premio en Biocultura Barcelona. Ese todavía no le sacas el regustillo a cabra, muy bueno para ensaladas y mermeladas. Y luego vamos subiendo en potencia, tenemos uno que lo curamos al no utilizar ceras ni mantecas, lo curamos en baños de aceite de oliva. Le vamos dando baños de aceite de oliva, ahora mismo lo tenemos semicurado sobre mes y medio. Lo mismo hacemos una receta extremeña, o en Canarias también la hacen, es un queso que para curarlo utilizamos el pimentón. Y luego tenemos nuestro producto estrella oro, que es el oro, ¿no? Que es el añejo, y ahora te voy a dar a probar un poquito. Hombre, claro, está así, porque no se puede grabar la olor, pero te cae. Oro y con leche cruda importante, leche sin hervir. Deutschlandvolks, compatrioten alemanen que estiuetzem tots i vivim a la gran Mediterrània. Sempre hem cregut que això és un paradisen, però no es coneguem una gran catàstrofe, que són les Gottefrieden. Les Gottefrieden és una cosa que cau molt aigua, d'una carregada, d'una xopada, mal desastren, un empastren. Els pobres indígenes del Mediterrani estan ben acollonats, perquè nunca han vist tanta aigua embaixada pel riu de Coten de cara al Baiden. Sacre bleu, quanta aigua arriba tu de l'Ecoter! La policia i la protecció civil han ben preocupats perquè l'aigua que baixa pel riu se lleenten. De Wateròleg es baixen, tu per medir l'altura de l'aigua en què va 27 milles per rato. De policia mos expulsen del ponten perquè hi ha és molt peligrós en veure tanta aigua passen. De local infraestructura ni estan no preparats per a tanta aigua. L'aigua arriba fins a les esmolades. Des del 82 que els locals no havien vist tanta aigua en passant pel riuen. Dins ponts se'n pot anar a fer la mà, to do the hand. Han inundat els camps de golfen i els nostres xalets de cartofen. A mi regarmanten m'enamorren. No se porté hasta le llité. A les xiques guapé no deixa res. No està canant l'any, tinguem que vindre nosaltres a fer de corresponsalen. Sempre els alemans arreglant la vida del sur. Anem a passar així tota la nit, all night standing, per veure com va pujant l'aigua sobre el riu Albaiden, per comprovar la perillositat que té la Gottefrieden per als nostres compatriotes alemanen. Els nostres compatriotes gossen també estan molt acollonats. I això que els arris són molt valents, però els mediterranis fugen corrents. I aquí un parellador. El de Sant Demà hem tornat, però està tancat per als locals. Però com som dels alemans i les multes de València no arriben a Alemanya, mos votem la normativa local. Què collons que n'hi que fa?
Sacre bleu! El panorama ha canviat completament. No pareix que sigui el mateix pont d'ahir. L'aigua is boating over the bridge. En este panorama dantesquen que pareix que sigui un altre pont, però que no, és el mateix, no vos enganyeu. Les lavelilen s'enflaten i se'n van a fer la mà en la collita. El caqui també s'ha llançat a perdre'n, però mos la sua perquè és parrússia, nosaltres no mengem caquis. De pronto is gonna cauen like venir veig. Corren, corren, que el pont se'n va a fer la manen. Daniel! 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 Hola, molt bona vesprada, estem així... Ja puedo hablar? Sí. Hola, molt bona vesprada, estem així al matadero de Godella, on el senyor Pau Piconut... No. Bé, los perros se esconden en las basuras. Queda mejor. Muy bien, No me presiones, no seguiré tus condiciones desde que llegaste. Son todo previsiones, un te quiero y 4 no te aguanto. Desde el 4 de noviembre pienso cuándo acabará este espanto. No hace falta explicación, lo hacen sin corazón. Entre todas... Esto se nos ha ido de las manos, solo quedamos nosotros 4. Los únicos supervivientes del taller de rap del Matadero. Estem en Godella, bona vesprada. Estem així. Estem en Godella, bona vesprada. Del Matadero, en un taller de rap, els putos mestres, i ara vos contaran què fan, d'on són, què n'hi ha passat per avui i... Pues res, així... Agafa el micro. Que l'agafe, no? Que, home, soc una princesa, m'agrada molt que me fique. Un príncep. Som suque de rap, Andreu, Paula, Carles, anem a fer un taller de rap que ja l'hem fet diverses voltes, hem fet en Xirivella, hem fet pues, en Malilla, ja veurem si sopem. Primer una part teòrica, que és el rap i tot això, i després tot el món que vulgui escriure una lletra de rap. I tingueu lletres combatives, lletres a favor de les dones, lletres a favor de... Home, això és spoiler ja, eh? Això és spoiler. Después, no os preocupéis que después edición lo arregla. Això posa al final ja. Amb substància, un poquet. Si no, amb suquet, si no, pa què? Els xavals i les xavales queden amb una bona idea del taller, utilitzar el rap com a mitjà de protesta social i això és la nostra idea, en definitiva. Jo també pots jugar, jo també vull fer. Li dissem ahí en la taula de mezcles i que vaig a fent ahí. Yo tengo lírica fina. A mí se me va la boca como una metralleta. Me va a hundir. Fins a la vista, artista, i se vem en Cale Barraca molt prontet, en La Figa i en altres espais com el Matadero, que ja no mata a ningú, però bueno, un saludet. Que asco, això no ho fiques, tio. No cortes el racó este. Patrimoni de la UNESCO. Ja que estem la setmana de la UNESCO. Home, a veure, com podem presentar el rap que isca avui i el presentem ahí de... Hòstia, estaria molt bé, tio. Estaria molt bé, no? O que los rapers de Mónica Oltra. ¡Yeah! Ya contra el machismo, ya si yo sigo cantando e intentando que esto se paralice, porque me degrada, que esto no me gusta, que los hombres piensen que sonar me disgusta. Te recuerdo que no soy inferior, soy una persona, tengo miedo por tu posesión. Las consecuencias no son justas, siguiendo unas estrictas normas. Canvia la teua perspectiva. Posiciona't. La suma de totes. L'excepció a la norma. Canvia la teua perspectiva. Posiciona't. La suma de totes. L'excepció a la norma. La verdad. ¿Talleres de rap? Es que ¿Cómo se llama esto, tío? No. Esto, Matadero. Talleres de rap. Vamos a hacer una sesión de rap. Apuntaros, chicos, bla, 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 bla. Pau, guionízame, tío. Ya está. Se ha acabado. Quita, no vamos a grabar ya. Y es lo mismo que los hombres pueden trabajar. Avui Cale Barraca está al Matadero de Godella. ¿Tú te acuerdas de un vídeo que hay muy bueno? Hostia, ¿cómo es, tío? En Saber y Ganar, que cantan Saber y Ganar, el Saber y Ganar. ¿Lo has visto? Ah, qué genial. Matadero de Godella. Saber y Ganar, Saber y Ganar, Saber y Ganar.
Bé, sí, a un costat tenim a l'artista que ha guanyat els premis Ovidi Jamón York. Era Tongo o te'ls has guanyat? Jo suposo que és Tongo. I així tenim a l'altre, el cebollino por excel·lència, el terrotobator dels pobles de nosaltres. Yo tengo un amor, així, un amor especial, sí, pero ese es el chico de detalles. Sí. Yo lo voy a votar 3 vegades para premios Ovidi Montllor, que costen acta. Tu per què no tens premi Ovidi Jamón York, encara no t'has ensenyat a cantar? No, quasi no m'he ensenyat a parlar. Han vist els artistes, han parlat en els debutants de l'art d'este matí, de la faca. Bueno, pues, adiós. Pues va, conteu-nos algo de sí, que estic així 3 hores para que m'expliqueu. Que t'ho diga Josep, que jo acabo de plegar. Jo vinc de dormir la siesta, saps? Però bueno, us han contat un poc de què funciona això, no? Sí, ja ens han contat com funciona. Ja que estàs així, conta'm un poc com va anar això del concert i que vas fer en la Murta, que estan agermanats així tots. Això va ser, bueno, en fin. Ese concert jo havia intentat fer-lo farà 6 anys. I clar, en l'antic partit que hi havia en el poder era impossible, no? Pràcticament se va d'enriure. I bueno, ara se va aconseguir fer, no pogueren fer-lo en lo que era la casa antiga de la Murta, però se va fer en l'entrada de la Murta, però pense que segurament millor. I sí, va ser un moment de comunió. Que bonico, que hippie. Tu no fas ningún concert de comunió, perquè no fas concerts de comunió. Jo que estic centrat en els batejos i les bodes. La part comunió l'he deixat a Josep ja. No n'hi ha que monopolitzar, no hi ha que portar-se ben 3 col·legues. Tu que eres el telonero de Iwi. Sí. Per tots els tramollistes que estan muntant una cosa tan bonica. Sí, la veritat és que sí. En tu no se pot fer entrevistes, ja no vindràs més. No, yo sí, le voy a dedicar esta entrevista a la senyora diputada Elena Bastidas. Això, per tants anys jo la trobo a faltar, això és un sin vivir. Ja, això ara què fem? Ara contra qui ens peguem ja? Contra Rita vivíamos mejor, eh? Pues sí. Quant de temps tenim ara de luto per poder començar a fer xistes de Rita i de Fidel Castro? Això no mos ho diuen en ninguna xarra avui, així? Hostia, me encanta que me hagas esa pregunta. Perquè no tiene ni puta idea, eh? Què val la pena en el Cira? Ser músic o tindre un camp de clementines? Hòstia, ser músic. La clementina, en general, la tronxa mal. Vols dir-me que igual és millor el keki? No has especificat el keki, bueno. Sí, te vaig a dir que sí perquè és el que toca ara. Pues en este ja hem acabat. Què representa això per a vosaltres? Això representa l'estació de tren, baixar de l'estació quan vens de València i olorar la verdadera olor que fa el Cira, que és olor a ceba. És olor a ceba. La verdadera Alcira és això, ceba. Efectivament. Quan tornem a casa els caps de setmana recordem el Cira amb un gran olor a ceba, que, bueno, no és massa agradable, però és el que tenim, ja ens hem acostumat i no recordem una estació sense olor a ceba. Ja no. Pues ara resulta que volen llevar l'eurocebolla i posar-lo en un altre lloc perquè diuen que tots els veïns es queixen de l'olor a ceba. Doncs des del Casal anem a fer mobilitzacions per a que l'eurocebolla d'on està, anem a defendre que la seva localització és la correcta i que l'olor a ceba és l'olor del Cira i no podem negar-nos als nostres orígens i a la nostra identitat, que és l'olor a ceba. Sí a la ceba, sense cap dubte, patrimoni del Cira, no podem viure sense ella. Què significa això per vosaltres? Això són nits d'estiu, sespirianes, Ángel d'amor. En esta apartada horquilla del Júcar. Huele tanto a cebolla que la cambiaremos de ciudad a ver si llega a tu campillo. Pots dir paraulotes? No, que això ma mare ho veu i després vull quedar bé. Ah, vale. Si m'ha afeitat i tot, per vindre així. Què significa per tu? Agarra-la, estima-la. Jo ja ho he dit, per a mi és que fa ponent. Jo visc en la Casella. Aleshores, quan fa olor a ceba, jo ja sé que ese dia fa ponent. Sí, a mi també, jo també ho sé i estic a costa. I quan te'n vas cap al Beric i fa oloret a ceba, doncs fa llevant.
Tu no t'ha passat això, que portes 2 dies de festa i no has cagat? No t'ha passat que dius, hòstia, quan t'arriba a casa? I dius... Ara explica'm la relació entre això i Eurocebolla. Hòstia, la desamortització no és quan li lleves els frenos? Bueno, si volies quedar ben tamale, ara s'ha enterat que no vas a estudiar història. Vale. ¿Qué he de contestar? Si la mantequilla es unta. Sí. Pues no, pues que refreguen gabinets sense punta, que poc de la Ribera que sou. Jo sóc adoptat. No, no m'ho crec. Fer-me olor a seva. Explica'm un poc què teniu en esta mega paraeta. Pues així teníem manualitats de tot tipus. Explica'm les manualitats de tot tipus. Manualitats tèxtils, manualitats de espardenyes, arracaes, collars. Tenim fanzines de l'Àfrica Tendra també, que són gratis o la voluntat. Sí, sí, lo compro todo al por mayor. Pero son chinos ecológicos, ¿no? Sí, sí, chinos ecológicos. I tenim els collars de Sílvia, que són també pedres i engarçades en alambre, molt bonics. I ara fem tatuatges de Jena. Ara mos farem uno, pa la tele. Claro que sí, home. I res, pues... Això. S'obliga a tota esta gent que volen guanyar diners. I res, ahir n'hi ha una tenda que n'hi ha xampú, Bon dia, què volíeu? Pues que mos expliquen un poc lo que vens tu així. Mermelades, patés veganos, fritos i cosmètica natural, tota feta per ma mare. Estos productes cosmètics seran millors que els del Deliplus de Mercadona, no? Jo pense que sí, no? Jo que sé. I a més, en els patés i les mermelades ja nos han donat el sello del CAE. Nosaltres elaborem olives en aliños d'autor, hem classificat en aliños tradicionals, que utilitzem herbes de la muntanya, com pebrella, timonet, fenoll. Després tenim aliños que fem en espècie, pebre roig, comí, orenga, oli d'oliva extraverge. També tenim camps, tenim ametlers, aleshores venem ametla, galló d'ametla, tomaca seca, que se quema a l'estiu, vegetals envinagrats, com els vitets. Molt bé. I per què t'han de comprar així les olives i no a l'espanyola i d'Alcoi? Dimos tu per què. Bàsicament perquè aquestes olives són font de salut, perquè són olives naturals, que han sofert tot el procés fermentatiu, aleshores són probiòtiques i són ecològiques, són boníssimes. Està clar, està molt clar, com es veuen des de dalt. Bé, després d'estar així tot el matí pegant voltes com un tonto, per fi hem arribat a la pareta més important, Pimentó Torrat, que és el bar d'ací del mercat de venda de productes directes i això de l'hort a la taula. Així en Pimentó Torrat, a banda de cervesa d'altura de vuelo, Isa, què podem trobar? Molt bon rotllo, moltes risses i coses molt bones. Avui teníem coca de carabassa amb gorgonzola i xampinyons, coca de bledes, pastís de bledes i mató, focacces de paté d'albergínia, formatge feta, rúcula, patés per emportar, quits, pastissos, etc. Estem oberts a qualsevol cosa. Ara mateix ens acoplem a espais, podem anar en caravana, muntar lo que siga on siga, cumpleaños, bodas, bautizos i comunions. Molt bé. El Mercadona és un poc més barat, Así, hi ha una diferència de preu, això no ho hem negat. Però el tema de la salut, el tema de... Té que ser just, són preus justos entre el productor primari i el consumidor. Perquè si entra al Mercadona per mig, estos productes te costarien pues per lo menos un pulmó o un renyó, no sé. Per ahí va la cosa. Compreu ecològic, per la vostra salut. Rodríguez, Chris Foster, Laurel, Hernández Català.
This is God. We are there, so we are there.